Estem en Reis Mags. Els quatre fem aquesta carta perquè ens hem portat molt bé aquest 2014 i tenim molts desitjos per complir. Primer, volem el dia 10 de gener una entrada pels Amics de les Arts a Granollers. I pel dia 23, a mi m'agradaria una entrada per Manresa i, si pot ser, pel 31 de gener a Sant Joan d'Espí, que és molt maco. Escolta'm, i si el 13 de febrer us ocorreu, Ses Majestats, i voleu donar-me una entrada per Múrcia, seria fantàstic. Oh, Múrcia, maco, Múrcia. Oh! 16 de febrer, a mi em faria molta il·lusió, una entrada al Liceu. Oh. I 25, 26 i 28 de març, gira per Regne Unit i Irlanda. Tots junts. Aquí volem tots. Reis, parlem molt en sèrio, ens hem portat molt bé i això ho volem. Llavors, bones festes a tots. I passeu un bon any, 2015, que serà molt guapo, que fem 10 anys, em sembla. Fem 10 anys. És molt important. Exacte. I una pregunta, vosaltres feu carta als Reis? Però si no, Reis, ells. Tu pots enviar... Fan carta entre ells? O sigui, el rei negre li fa una carta al rei blanc. Com un amic. Deixa'm aquí. Penseu-hi. Es fan un mail? Un any.